Hola, em dic Manel Lucas i publico amb Ara Llibres el llibre Soc Perico i què. És un llibre en el que vull explicar que ser de l'espanyol és una opció esportiva, tant digna com qualsevol altra, que la globalització no és bona, amb esport tampoc, i que Catalunya és una nació massa important per tenir una sola institució esportiva important. Si Madrid, Sevilla, Liverpool, Roma, Moscou, o Lisboa o Nova York poden tenir més d'un equip esportiu, per què no també Barcelona i Catalunya. En fi, espero que us agradi el llibre, visca l'Espanyol i visca Catalunya.